La relació que tinc amb DeepSalut i amb els dinamitzadors dels parcs de salut i d'exercici físic, com bé dius, és una relació que va començar ja fa uns quants anys, sobretot en el moment en què jo vaig implementar la marxa nòrdica aquí a Girona i vam veure que era algo molt útil en quant a la dinamització comunitària de la nostra societat. Llavors vam començar aquesta relació per fer aquesta formació en els dinamitzadors dels parcs de salut perquè tinguessin coneixements de marxa nòrdica i ho poguessin aplicar ells en les seves dinamitzacions. La formació que estem fent és una formació de Pilates Walk, que és una fusió de marxa nòrdica amb pilates. Per tenir qualitat de vida no només necessitem tenir un cor fort, sinó que també necessitem que la nostra musculatura sustenti molt bé tota la nostra estructura, massa òssia i muscular. I aquí és on afegim aquest component del món del pilates perquè aquest treball cardiovascular que ens ofereix la marxa nòrdica es vegi complementat amb un treball de tonificació a partir del mètode de pilates. I aquí és on estem fent aquest treball de Pilates Walk, que és aquesta fusió del món de la marxa nòrdica amb el pilates. Y trabaja muchísimo. ¿Qué hay que tener cuidado? Pues de no caernos. Aquí el único problema es que se nos escape el bastón. Pilates Walk es un método que te permite entrenar de una manera global y efectiva en todos los campos del entrenamiento. Por un lado, tenemos esa parte cardiovascular que trabaja más la marcha nórdica, con esas caminadas que hace tan fantásticas, con el apoyo y la ayuda de unos bastones. Y por otro lado, buscamos la manera de hacer esa parte de tonificación, ese trabajo postural, ese trabajo de elongación de todo lo que es nuestra espalda, que lo hace muy bien el método Pilates, y hemos buscado la manera de fusionarlo y unificarlo para poder realizarlo de pie, lo cual es una cosa un poco particular de este método, al aire libre y siempre con la ayuda de unos bastones y desde luego bajo la dirección de un profesional que te corrija tanto como se hace en unas clases de pilates y te marque tanto el número de repeticiones como el tipo de ejercicio, el grupo muscular que trabajamos, un poco toda esa parte más técnica que nos da el propio método Pilates pasado a la marxa nòrdica. Mira, la formació que estem realitzant de Pilates Walk crec que pot ser molt útil a l'hora d'apropar-nos recursos, de donar-nos eines per poder incloure amb les sessions que fem normalment d'activitat física. Nosaltres l'utilitzarem en els parcs de salut i també sobretot en la marxa nòrdica, perquè és una combinació molt bona per poder fer marxa nòrdica i fer aquestes píndoles que aplicarem a dintre dels nostres itineraris per fer parts de treball a dintre del cos i també en la ment i introduint una miqueta la música que ens servirà per poder fer tot aquest desenvolupament. Venga, tú para los huesos, ¿eh? Punta. Bracear. Tacón. Yo considero, y creo que Cristina está de acuerdo conmigo, que esta actividad es impresionante, sobre todo porque es muy funcional, porque conseguimos trabajar todo lo que el cuerpo necesita y encima de pie o andando, que al final es el estar de pie andando es el movimiento más natural y el patrón que deberíamos de tener a diario y en todo momento. Entonces buscamos la manera de entrenar manteniendo esta funcionalidad que es estar de pie, utilizando un par de bastones, ¿no? Entonces para mí el beneficio es mucho más, o sea, es como más seguro, digamos, es más efectivo para mí que entrenarlo pues, de otra manera. Nosaltres hem nascut per moure'ns i jo sempre dic que no ens deixem de moure perquè ens fem grans, sinó que ens fem grans perquè ens deixem de moure. Llavors és important tenir un estil de vida saludable. I el que busquem amb aquesta formació dels professionals de DeepSalut és que la ciutadania pugueu gaudir de tota aquesta activitat perquè pugueu tenir un envelliment saludable i actiu, que això què ens donarà? Ens donarà qualitat de vida. I això és la finalitat, no? Donar eines als professionals de DeepSalut perquè realment tota aquesta població que tenim un territori espectacular pugueu gaudir de la marxa nòrdica, del Pilates Walk per tenir aquest envelliment saludable.